Amigues i amics, al Parlament Europeu hem reconegut Juan Guaidó com a president encarregat de Veneçuela davant la nul·la voluntat de Nicolás Maduro de convocar eleccions lliures i transparents i retornar a la democràcia i a la legalitat constitucional. Europa, símbol de valors i de pau, no pot restar equidistant davant la greu situació que viu Veneçuela. És ja insostenible, cal avançar cap a una veritable democràcia a través d'una transició pacífica. Aquí la Unió Europea té un paper clau per fer de mediadora entre demòcrates i la democràcia i ha d'ajudar l'oposició perquè el procés sigui democràticament impecable i impolut. Hem de condemnar enèrgicament la violència, els assassinats, el segrest de periodistes i de la llibertat de premsa i d'expressió, les repressions i de tantes violacions de drets que s'han estat produint en aquest país. Si les institucions europees i els seus països no prenen un posicionament al respecte, com hem fet des del Parlament Europeu, si no ho fan, aquestes decisions les prendrà Rússia o la Xina més per desestabilitzar la regió o el mapa geopolític mundial que no pas per interessos de legitimitat democràtica. No hi ha dictadures d'esquerres o dictadures de dretes, sinó simplement dictadures, deia l'opositor assassinat pel règim de Cuba, Osvaldo Pallà. Ja ha quedat demostrat que el populisme postxavista no només ha acabat amb el sistema democràtic, sinó que també amb una economia que segurament podria ser de les més importants de Sud-amèrica. Per això, des d'aquí, expresso el meu suport al president encarregat Juan Guaidó i demano a la resta d'institucions europees i estats que es posicionin perquè Veneçuela pugui retornar a una democràcia plena, transparent i lliure. Moltes gràcies i fins aviat.